La festa de Tots Sants. L'1 de novembre celebrem la festa de Tots Sants. Però quan pensem en Tots Sants, a tots ens ve al cap, sí, el famós Halloween. Halloween és una festa, però sobretot es celebra a altres països. Realment, la festa de Tots Sants és un dia d'oració, en la qual els cristians recordem i fem un homenatge als nostres difunts. Per Tots Sants es mengen fruits secs, castanyes i també panellets. Per fer uns bonics panellets us vaig a donar els ingredients. Per a la pasta, per al farcit, i per adornar la superfície dels vostres panellets. Seguiu les passes per fer uns bons panellets de Tots Sants en família. Aneu alerta amb el forn. Els panellets, com estan fets de motlle, calenten molt aviat.